Aquest any què farem pel Nadal? Doncs no ho sé, amb aquesta situació és una mica complicat. Doncs sí, a mi m'agradaria anar a posar al pessebre. Hauríem de pensar alguna cosa. Potser podríem muntar un pessebre per aquí, per Gavà, en algun lloc que sigui bonic. Per la muntanya? Em Sí. sembla bona idea. Som-hi. Vinga, va. Sòcies i socis, us animem a fer el vostre pessebre per la muntanya. Recordeu que heu d'utilitzar materials que siguin biodegradables i que no facin malbé l'ecosistema de Gavà. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, n'és nat en una establia, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, n'és nat en una establia, fum, fum, fum. Allà dalt de la muntanya, fum, fum, fum. Allà dalt de la muntanya, fum, fum, fum. Si n'hi ha dos pastorets abrigadets, abrigadets, amb la pell i la samarra mengen ous i botifarra, fum, fum, fum. Si n'hi ha dos pastorets abrigadets, abrigadets, amb la pell i la samarra mengen ous i botifarra, fum, fum, fum. Déu nos dona santes festes, fum, fum, fum. Déu nos dona santes festes, fum, fum, fum. En temps de fred i calor i molt millor, fent de Jesús memòria perquè ens vulgui de la glòria, fum, fum, fum. En temps de fred i calor i molt millor, fent de Jesús memòria perquè ens vulgui de la glòria, fum, fum, fum. Mireu el nostre pessebre que bé que ens ha quedat. El pare, la mare, el fill i els veus i a l'estable. I a més, hem fet el nostre tió. Així que... Se'ns ha caigut, no passa res.